Nosaltres som un grup de l'Institut de Tremp, de segon de batxillerat, que vam iniciar aquest projecte per al nostre treball de recerca. I volem participar en un concurs de l'Agència Espacial Europea, anomenat CANSAT, en el qual els participants han de construir un petit satèl·lit de la mida d'una llauna de refresc i l'han de llançar 1 quilòmetre cap a l'atmosfera en el concurs i soltar-lo. I a la caiguda ha de desplegar el paracaigudes i rebre dades. Estem aquí a 1.300 metres d'altura, por ahí, això m'han dit, i estem enviant telemetria a baix. Tenim aquí els components que aniran aquí dintre i els tirarem a baix el dia de la competició, ara no. Llavors aquí tenim el kit d'Arduino amb els sensors de temperatura, altura i pressió i aquesta antena d'aquí que està enviant les dades a baix al nostre equip que tenim a baix. I avui fem les proves preliminars perquè esperem que ens agafin en el concurs de les Aerospace CANSAT. En un globo aerostàtic en la conca de Tremp amb aquest paisatge magnífic. Per tant, aguanta el paracaiguda i separa la mà a tope, sense por. Sin miedo, Joan. Sin miedo al éxito. Jo no el veig. Lo tiro. Clar! ¿Ya? Vinga, va! Mira aquí baixa. Conseguido. Què tal, la caiguda? I la velocitat i això ho has vist bé? Sí, baixava perfectament. Està en bon estat? Està tot en bon estat, no? Tot segueix. Molt bé. Perfecte. Doncs sembla que... Està funcionant la cosa. Sí, jo crec que els altres instituts han de tindre por, no? Institut del Port, nosaltres ara. Institut Tremp. CANSAT. TREMSAT.